de festa i d'alegria per l'Església de Mallorca, que ara compta amb un nou prevere. Mossèn Marc Capomestre va ser ordenat el passat 18 de setembre a una emotiva celebració, acompanyat per molt d'amics, preveres, companys estudiants, fidels i familiars, fins i tot els cossiers i cavallets de l'Escola de Música i Dansa de Mallorca, de la qual Marc en forma part. L'acompanyaren en processó des del seminari fins a les portes de la catedral. Ens reunim avui per celebrar un fet important per l'Església de Mallorca i per tots nosaltres. L'ordenació presbiteral del diaca mossèn Marc Capó i Mestre. Ho feim en aquesta església mare de la comunitat catòlica de Mallorca, que és la Seu. Agraïm a Déu el do del ministeri presbiteral i a la nostra participació activa en aquesta celebració eucarística, expressam el nostre compromís d'ajudar-lo, de pregar per ell i d'acompanyar-lo en el camí de servei a l'Església, que avui inicia com a prevere a la diòcesi que l'ha vist néixer. El bisbe de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull, va presidir la celebració de l'Eucaristia a la Catedral de Mallorca, durant la qual va ser ordenat prevere Marc Capó Mestre. Familiars, amics i feligresos de les parròquies on està desenvolupant la seva tasca es congregaren al Temple Major de Mallorca per fer costat al nou sacerdot. Avui ordenaré aquest germà nostre, després d'una madura reflexió, mossèn Marc Capó Mestre, serà dedicat al Senyor a l'Orde dels Preveres, per servir a Crist, mestre, sacerdot i bon pastor. Així serà configurat a ell. Podrà anunciar l'Evangeli, pasturar el poble de Déu, celebrar el culte diví, especialment l'Eucaristia. Ara, en un moment de silenci, posem-nos en presència del Senyor, que mos dona la seva misericòrdia. Marc Capó neix a Son Ferriol l'any 1992. Fou en un grup de catequesi on sentí la seva primera crida a la vocació del sacerdoci. Entrà amb 20 anys al seminari i la seva primera destinació fou a la parròquia de Manacor, on va ser ordenat diaca el dia 18 de desembre de 2020 i on després de la seva ordenació va presidir la seva primera eucaristia. La celebració que visquérem va ser una celebració molt, molt sentida. Per començar, per part meva, no, perquè era el moment més important de la meva vida, que és el moment en el qual jo m'entrec plenament a l'Església de Mallorca i a l'Església Universal. No? Dic que sí a la crida que un dia m'ha fet el Senyor de ben jovenet a la meva parròquia de Sant Ferriol, en el qual, per mitjà d'un grup de confirmació, vaig començar a intuir que el Senyor me cridava en el ministeri sacerdotal. Després aquesta crida va anar madurant, coneguent diferents persones, diferents capellans, diferents amics que me van anar a acompanyar en el procés de discerniment vocacional fins que vaig decidir entrar al seminari i una vegada de conclòs l'etapa d'estudis i l'etapa pastoral, el senyor bisbe va trobar que era oportú l'ordenació de diaca per després de 7 mesos l'ordenació de prevere, com ja dic, que vàrem poder viure aquest dissabte. Per a mi, l'aventura de respondre que sí a Jesús, a la proposta que ell me fa, és una aventura, ha estat una aventura, perquè no és altra cosa que respondre en el desig de felicitat que ell té per la meva vida. No? I no és una felicitat mundana, sinó és una felicitat verdadera, fonamentada en Jesucrist, o sigui, que ell vol el millor per nosaltres. Per tant, si hi hagués qualque jove que s'ha plantejat la vocació, jo li diria que s'arriscàs, que no té res a perdre, que s'animi. L'Església avui en dia necessita missioners, necessita gent que surti a anunciar a Jesucrist en el món, no? Sobretot fent-lo present a l'Eucaristia i al sagrament del perdó. Per tant, ànims, o sigui, també les famílies que s'animin a animar els seus fills a que entreguin la vida en el sacerdoci, no? Que la proposta moltes vegades ve feta per les famílies, no? I això, sobretot, que no tinguin por i que s'arrisquin a respondre en aquest desig de felicitat del Senyor per ells. La cerimònia és plena de símbols. En primer lloc, es fa una crida a aquell que ha de ser instituït pel seu nom,
que ens recorda la crida que Crist fa als seus deixebles, seguida de la petició de l'Església a ser ordenat. Hem consultat el poble cristià, hem escoltat aquells a qui correspon, i puc dir que l'han trobat digne. Amb l'ajuda del Senyor Jesucrist, Déu i Salvador nostre, escollim aquest germà nostre per l'ordre del presbiterat. Després de l'homilia, s'acosta al futur prevere i manifesta la seva promesa de celibat davant el bisbe, seguida de la manifestació de voluntat sobre la seva disposició a viure d'acord amb l'Evangeli, proclamant a l'obediència i a la vida de servei i oració. Ara el bisbe conferirà l'ordre presbiteral al nostre germà Marc, diaca. Ho farà mitjançant el ritual que han rebut de la tradició de la nostra església i que ens posa en contacte amb el mateix Jesús i la més antiga comunitat cristiana. Primerament, el bisbe preguntarà al candidat per la seva disponibilitat al compromís i a la comunió per mitjà de l'obediència i sobre la intenció de com exercir el ministeri presbiteral. Invocarem els sants per impetrar la seva ajuda sobre tot nosaltres i sobre el qui ha de ser ordenat. Immediatament, en el moment més solemne del ritual, primer el bisbe i llavors els preveres concelebrants imposaran les mans sobre el candidat. Un gest, el de la imposició de les mans, que arrela en la més antiga tradició bíblica i que és el signe de la venguda de l'esperit del ressuscitat sobre el nou prevere. Abans de ser ordenat de prevere, serà bo que manifestis davant del poble la teva voluntat d'acceptar aquest ministeri. Per això et demano, vols exercir sempre, guiat per l'Esperit Sant, el ministeri sacerdotal en la condició de prevere, com a bon col·laborador de l'ordre episcopal i pastor del poble de Déu? Sí, ho vull. Vols exercir el ministeri de la paraula amb ciència i responsabilitat quan prediquis l'Evangeli i exposis la fe catòlica? Sí, ho vull. Vols celebrar amb pietat i amb fe i segons la tradició de l'Església els misteris de Crist, especialment en el sacrifici de l'Eucaristia, en el sacrament de la reconciliació, alloança de Déu i santificació del poble cristià? Sí, ho vull. Vols implorar conjuntament amb mi la misericòrdia divina en bé del poble que tens encomanat, fidel al manament de pregar constantment? Sí, ho vull. I vols unir-te cada dia més íntimament a Crist, el gran sacerdot, víctima pura, que va oferir-se per nosaltres al Pare, i així amb Crist consagrar-te a Déu per la salvació dels homes? Sí, ho vull fer amb l'ajuda de Déu. Em promets respecte i obediència a mi i als meus successors? Sí, ho promet. Que Déu mateix dugui a terme aquesta obra bona que ell ha començat en tu. Un altre gest simbòlic es produeix en les lletanies. L'elegit es tomba en terra, signe de servei i de lliurament, mentre es van invocant els sants de l'Església. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. Sant Sebastià, pregueu per nosaltres. Sant Miquel, pregueu per nosaltres. Àngels sants de Déu. El moment de l'ordenació culmina amb la imposició de mans sobre el nou prevere, seguida de la imposició de les vestidures litúrgiques. Oh!
prevere també rep la patena i el calze, i les seves mans són ungides per al bisbe. Rep l'ofrena del poble sant per presentar-la a Déu. Pensa sempre el que faràs, reprodueix en tu el que commemoraràs i conforma la teva vida al ministeri de la creu del Senyor. Que nostre Senyor Jesucrist, a qui el Pare va ungir amb l'Esperit Sant i amb poder, sigui sempre per tu, perquè sigui sempre en tu, perquè santifiquis en el poble cristià i ofereixis el sacrifici de Déu. Primer te'n voldria donar gràcies al Senyor per haver-me cridat amb aquesta vocació tan preciosa que és la vocació de donar-se als altres, de fer present a Jesucrist, aquell mateix que va caminar pels carrers de Jerusalem en el dia d'avui a través dels sagraments i, com bé ha dit el Senyor Bisbe, de la proximitat. Després també donar gràcies al Senyor Bisbe perquè Déu a través d'ell ha verificat que la vocació no sols és meva, sinó que és una vocació eclesial. I és l'Església que me convida a fer aquesta passa perquè veu que en som digne. Després d'aquesta unció, el bisbe donà l'abraçada de pau a l'ordenat, que compartí també amb altres preveres i diaques, signe de pau i de comunió amb l'Església. Oh.